Si es retiren aquests llibres, la pica del lavabo cau. De fet, no es pot ni utilitzar. El menjador al terra està tot aixecat i per evitar tallar-se, tot i que no poden evitar el desnivell, han hagut de posar un plàstic. És un dels 51 pisos amb problemes de construcció del bloc Prat Sud Remolar. Al setembre del 2007, la promotora va entregar les claus d'aquests pisos de protecció oficial, que alguns tenien un preu de fins a 180.000 euros, i al desembre del mateix any ja hi havia queixes per rajoles del terra aixecades. La problemàtica que tenen aquests pisos és que tenen una pila de defectes, tant de construcció com, per exemple, de dintre dels habitatges, no? Mala construcció. En regla general és mala construcció d'aquests pisos. Ens vam associar per fer una denúncia, ja que l'empresa no ha volgut saber res sobre la problemàtica. S'ha expulsat el problema i no volen saber res. A més dels problemes als pisos, on la majoria tenen el terra aixecat, continuen apareixent esquerdes a la façana. La darrera localitzada és aquesta. Però si pugem al terrat, a més d'unes vistes magnífiques, ens trobem amb plaques solars que mai han funcionat i sortides d'emissions de la caldera per on entra l'aigua de la pluja, que al seu torn oxida les calderes dels pisos. Al principi l'empresa va arreglar alguns terres, però sense massa encert perquè tornaven a aixecar-se. L'empresa en aquell moment va començar a fer alguns arreglos, però eren arreglos que es pot dir que eren xapusses, perquè venien i posaven un terra i a la millor posaven les rajoles i no eren ja del mateix color. En fi, i també s'ha de dir que aquest terra s'ha tornat a aixecar. És a dir, el defecte no s'ha arreglat. Per això, els propietaris de 45 pisos dels 51 que té el bloc han decidit unir-se i denunciar tant la constructora Aricor com la promotora Rasa. Nosaltres demanem que els pisos s'arreglin en condicions, tal com se tenien que haver donat des d'un bon principi. És a dir, que els terres estiguin ferms, que no hi hagi problemes de que s'aixequin, que no hi hagi les entrades d'aire que hi ha, etc. Vull dir, hi ha una pila de coses, que les gretes s'arreglin de la façana, que les tuberies de ventilació s'arreglin. Segons el peritatge que han encarregat i pagat, el preu de la rehabilitació d'aquests pisos és de més de 400.000 euros, un informe avalat també pels tècnics de Prat Espais. Els veïns també tenen el suport de l'Ajuntament del Prat en el procés judicial que han engegat. El mes de novembre, el ple municipal va aprovar per unanimitat una moció que així ho recollia. Pel que fa a la constructora Aricor i a l'empresa Rasa, responsables de la construcció de l'edifici, no han volgut contestar les nostres preguntes. Els veïns es mostren segurs que la justícia els retornarà allò que des del principi no els van donar, tot i haver-ho pagat, un pis en condicions per viure-hi.